Tarda, Carles. Doncs avui assistim a l'obra El cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest lloc. Es tracta d'un monòleg a 7 veus on s'explica la història d'un poble on apareix un cadàver d'un jove de 17 anys. Què passa? Que a través de les veus els personatges que interpreta Pere Arquillo, doncs, es revelaran els secrets i els desitjos dels habitants del poble. I aquí tenim ara mateix el Pere Arquillo. Molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Com vas acceptar aquest repte de fer 7 veus a només un personatge? Mira, ho has dit molt bé, perquè va una mica més enllà d'una obra normal. Per mi és un repte, i és un repte important. Ja n'havia fet algun altre de monòleg, però tan complex com aquest, no. Amb el Josep Maria Miró, que és l'autor, i el Xavier Bertí, ja portem molts anys treballant, fa molts anys que ens coneixem, i quan arriba sempre una proposta per part seva, normalment ja me la miro molt de carinyo, perquè sé que el Josep Maria és un escriptor extraordinari i el Xavier és un director extraordinari, també. Em va arribar la proposta i la vaig llegir i em va frapar molt el text. Penso que és un text boníssim, és un text, jo en dic fundacional en el sentit que per mi hi ha un abans i un després, no? El teatre català amb aquest text, tan bèstia com això, però és així, eh? És un text molt important, un text que jo estic convençut que marcarà una època. Ens pots explicar com ha sigut el procés de creació d'aquest personatge, bueno, aquestes 7 veus, com han sigut els assajos? Ho dius molt bé, les 7 veus, perquè normalment ve 7 personatges, en 7 ànimes, i havíem de buscar les ànimes. Pensa que estic jo sol, pràcticament inquiet, no em bellugo gens, amb un sol foco, a més, i no ens posem ni perruques, ni sabates de taló, ni res de res. Són dues dones, 3 homes, un transvestit, l'Albert, que és aquest primer noi que trobaran mort i que desencadenarà tot això, i es tractava, doncs, això de trobar les respiracions, més que no pas els personatges, i deixar que el públic acabés de construir-los, aquests personatges. M'han passat coses molt curioses. L'altre dia vaig trobar una noia que em deia, amb l'Eliseu, que és el transvestit, diu, t'he vist amb talons, amb sabates de taló vermelles. Dic, sí, home, t'ho juro. Però et juro que t'estava veient amb les sabates de taló vermella. Vull dir que això fa que el públic també pugui acabar de crear aquests personatges. Amb aquesta història, que no està en un thriller ni qui ha matat aquest xicot, sinó que es tracta més d'això, d'explicar els secrets i explicar aquests desitjos amagats que a vegades tenim com a societat, doncs, que poden fer tan mal. Hem vist que les crítiques han sigut molt bones, premi a millor text, premi a actor principal. Us esperàveu aquesta rebuda? No treballes mai per guanyar premis, i venen benvinguts, sí, és evident que sí, però no treballem mai pels premis, no? Això també demostra una mica, doncs, fins a quin punt el text té una alçada important. Ha guanyat el Premi Nacional de Literatura Dramàtica, que és un premi molt, molt, molt important, i bueno, l'actor ja és un altre, és igual, l'actor és igual, però bueno, repeteixo, és un repte, i un repte important. És un repte important, podem dir que és el personatge més difícil que has fet fins ara? Sí, sempre dic el mateix, l'últim, sempre. No, sí, és un dels personatges, si no... No personatges, però sí com a espectacle teatral o com a obra teatre, o digue-li com vulguis, potser és de les coses més complexes que he fet mai, sí. Doncs moltes gràcies i molta merda avui. Moltes gràcies a vosaltres i merda per vosaltres també. El cos que més bonic que s'haurà trobat mai es podrà veure avui al Teatre Sagarra i a partir de l'1 de desembre al Teatre Zorrilla a Badalona.